Aquests ajuts dels ajuntaments són un esforç per unes arques municipals gairebé buides. A 40 ajuntaments de tot l'Estat, entre els quals hi ha el de Solsona, ara se'ls ha afegit un nou creditor. L'Estat els reclama la devolució dels diners que van rebre de l'anomenat Pla Zapatero del 2009 per defectes en els terminis de pagament. La vorera del carrer Vallfred de Solsona es va arreglar l'any 2009 gràcies a una subvenció del Fons Estatal d'Inversió Local. Ara l'Estat reclama a l'Ajuntament que retorni gairebé l'import íntegre de la subvenció, uns 105.000 euros, perquè el consistori no va pagar el contractista de l'obra en el termini legal de 30 dies. El retard no va excedir als 15 dies i només una petita part es va demorar fins a acabar l'obra. L'Ajuntament veu desproporcionada aquesta resolució i creuen que evidencia un afany recaptatori de l'Estat. Entendríem una sanció, per si més no, de no haver una petita sanció per no haver fet els pagaments en el seu moment d'allò, que és una cosa que m'agradaria veure tal com està, ja no parlo de l'Ajuntament, de l'administració en general, moltes vegades que incompleix. Llavors, vull dir, no sé, sembla que anar tan filar prim em sembla molt exagerat. Quan se fa ja la contractació de l'obra, se dona el 70% del diner en efectiu al propi Ajuntament, per la qual cosa no té cap sentit que no es pagui als contractistes dintre del termini que marca la llei, que és al cap de 30 dies. Llavors, l'Ajuntament ha incomplert per 4 vegades aquest termini i ells ja sabien quan van signar el conveni que si això es produïa es retirarien els fons. L'Ajuntament insta el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques a revocar aquesta resolució i recorda que Estat i Generalitat deuen al consistori 1,5 milió d'euros que en alguns casos fan alentir o aturar temporalment algunes obres.